Aquest cap de setmana seguiu bé les pistes i comproveu totes les coartades. Arriben uns dies plens de crims de tinta amb el BC Negre. La trobada de novel·la negra d'enguany a més de 26 xerrades amb autors del gènere ofereix una gran diversitat d'activitats com música, cinema, teatre i exposicions. Acosteu-vos a les biblioteques de la ciutat. Moltes d'elles han preparat una programació especial. Atenció, perquè podeu viatjar a les Illes Balears sense moure-us de Barcelona. Gràcies entrega una festa que ja s'ha fet seva, els Foguerons de Sa Pobla. El dia gran és dissabte i al vespre s'encenen 11 fogueres per tot el barri. Hi ha molta cultura popular de les Balears i de Catalunya i música i menjar propis de Mallorca. A més, també a Gràcia comencen les actuacions de folk als mercats, amb sessions al migdia als mercats de la Beceria i la Llibertat. I si busqueu una gran aventura en família a través de la literatura, el Festival Flic us proposa 200 activitats plenes d'acció. La literatura de viatges i d'aventura és l'eix vertebrador de l'edició d'enguany. El CCCB i el MACBA són les seus de la programació d'aquest cap de setmana, en què destaquen trobades amb periodistes i escriptors i diversos espectacles per aprendre a estimar la lectura. Per acabar, us proposem visitar una gran instal·lació audiovisual que reflexiona sobre el concepte de singularitat. Aquest és el nom de l'exposició de la Virreina Centre de la Imatge, un treball del cineasta Albert Serra que es projecta en 8 pantalles. L'objectiu, meditar sobre la nostra relació amb les màquines, que han esdevingut un acompanyant de l'espècie humana. La cultura pren totes les formes possibles a Barcelona. Trieu les vostres preferides i gaudiu de cap de setmana.